El Mas de Sant Iscle ha acollit aquest cap de setmana una nova edició del festival Elles, un festival que posa l'accent en la creació i el talent femení. Enguany, el festival ha apostat per oferir una única vetllada de música en directe, a la fresca, la nit de dissabte, en un marc incomparable, entre les vinyes del Pla de Bages. Les mesures de seguretat de la Covid-19 només permetien un aforament de 150 persones, límit al que es va arribar, pel que hi va haver gent que es va quedar sense entrada. L'èxit del festival és una mostra més que la gent té ganes de música. Amb un ambient d'allò més estiuenc, la 7a edició de l'Elles va començar amb l'actuació de les artistes emergents Jana i Joana, seguides de la cantant Tori Sparks. La manresana Sara Roy va posar el punt final a aquesta nit cultural dedicada al talent femení. La vetllada musical va anar precedida de la presentació del vi del Mas de Sant Iscle, Aina, un vi amb nom de dona, que encaixa perfectament en la filosofia del festival. El tast també va anar a càrrec d'una dona, la sommelier Anna Castillo. El Festival Elles ha arribat enguany a la 7a edició, convertint-se ja en una cita cultural entre els festivals d'estiu a la Catalunya Central.